Una, dos, i... Bon dia, Joan! Doncs imagina't, cada dia que te rebin així és una passada. És una passada. Bueno, bon dia a tots. Molt d'anys, jo simplement no vos robaré molt de temps. Us volia saludar, no només de part meva, que ho faig amb molt de gust, sinó també en nom de la parròquia, que és en nom de qui pues, vaig a veure-vos a l'escola i estar un poc amb vosaltres, no? Us volia desitjar bon Nadal i recordar-vos que quina cançó tan guapa que mos ha cantat Nana, no? Jo vos convido que llegiu la lletra, és una passada, no? Maria, sabes què, no? I res, convidar-vos que disfrutem molt d'aquest dia de Nadal, que cantem amb aquesta alegria tan gran que ens mos regala i que és Jesús mateix. Ell és la nostra alegria, perquè hi ha una cançó que mos agrada molt i que diu: no has nacido, amigo, repetimos, no has nacido, amigo, para estar triste, aunque llueva en tu corazón. Perquè tenim aquesta alegria que és el bon Jesús que ha vingut per estar amb nosaltres, per acompanyar-nos cada dia, cada dia, cada dia. Així que bon Nadal a tots i moltes gràcies. Estic ben content d'estar amb vosaltres en aquest moment. Gràcies.